Bueno, moltes gràcies, en Gràcia. La idea no és posar les culpes, eh? o sigui, la, la idea és reflexions polítiques, si no, el títol seria vaig a donar canya, això no, no és, d'acord? Vale? Tu em controles sí que... el temps, sí. jo, d'acord? Vale? Eh, una reflexió de la taula, no? Estàveu plantejant, no?, de que estem dient coses semblants, estem posant els punts de vista, no? La intenció, i ara parlo més com a organitzadora que com a persona, era absolutament intencionada. Vull dir és com que quan sortim ens quedin les quatre coses clares, no? que ja segurament les teníeu clares perquè a moltes de vosaltres us conec, no? us conec i que podríeu estar aquí. No? El fet espaial no? que abans deia no? de com s'havien configurat l'espai, no? que és molt xul i tota la història, però que, que és una de les reflexions. I evidentment hi ha una agenda política de com està configurada aquesta, aquestes jornades i, i el que volem que in, insistir, no? que, que, que intentaré posar també alguna, una, alguna llum, no? que bàsicament sí que té que veure amb, amb, les polítiques eh, públiques o les anomenades polítiques públiques, però jo us parlaré de, de, des d'aquesta de, primera persona del plural. No? Des d'on us parlo? I, I jo crec que és important, perquè no, no parlo solament del meu currículum, no? parlo de la meva experiència pròpia com a, com a acte polític en el sentit de quantes agressions sexuals he patit, de quants assetjaments sexuals he patit, de quants abusos, no? de totes aquestes categories que he patit i segueixo patint no? eh, en el meu quotidià. I des del coneixement d'haver compartit amb moltes de vosaltres, amb espais feministes, d'haver compartit amb moltes de vosaltres en, en temes de formació, em, em fa molta il·lu no? de veure algunes cares no? de que hem compartit la formació, no? he, he sigut la facilitadora del taller o la facilitadora del protocol o la facilitadora, i, i no és fa... I, I jo sempre quan parlo no, de facilitar és precisament perquè és una qüestió de compartir, no, d'anar creixent en, en els discursos no, d'algunes de vosaltres. I també d'haver llegit algunes coses, porto molts anys llegint coses, eh, fent lectures de, de, de coses, fins i tot de diaris, eh? Eh, de veure la tele, de passejar per la meva ciutat. Això és, eh, això és mercat nou d'on surto jo cada nit no? i que cada nit quan jo vaig a creuar aquell, aquell espai eh, reflexiono sobre les violències sexuals i quan vaig pel matí també reflexiono que no tinc la mateixa percepció de la por, no? de lo que decíamos, que, que esto está encarnado, por mucho que ¿vale? cuando estoy segurísima que nunca me van a agredir ahí, seguramente me, ha, me han agredido, me van a agredir en otros espacios. ¿no? Eh, en, el, en el, hostia, de sigut, filla de la mea mara, ¿no? Ah, com la meva mare, no? eh, ha estat important en la meva vida, va morir fa un any i jo segueixo tenint-la present. I en, i en aquest, ser filla de la meva mare és quants discursos m'ha impregnat la meva mare de, de l'atenció que tenia que tindre fora, de la poca atenció que tenia que tindre dintre, de la molta atenció que significava aquest fora, no? quin era l'espai per ella, per ell. Tot això no m'ho ha dit moltes vegades en paraules, m'ho ha dit de moltes altres. Vale? Eh, d'agafar el metro i trobar-se escenes, no? d'anar a Escòcia i estar en bars i sentir coses diferents perquè estàs en espais fora. No? Pensar quan estàveu parlant de totes aquestes coses, o per exemple ara quan estava escoltant la Gemma estava pensant com si nosaltres no ens haguéssim anat de festa, com si nosaltres no siguéssim putons que ens han dit. No? Eh, veieu el tema de puto, o sigui, totes aquestes qüestions com si estiguéssim no impregnades. Jo parlo des d'aquí, des d'aquesta impregnació, d'haver fet campanyes de no és no, no renunciar amb elles, però haver-les fet en un context molt determinat, o sigui, el els el nostres preservatius que estaven per ahir donant voltes en, en les festes alternatives de Sants, no? el tema del 15M, d'haver de, participat, tot això, no? de quan, quan, quan les feministes indignades estàvem cridant en, en, els nostres, en, les nostres places no? eh, determinades qüestions, té que veure des de d'on de parlo no? i té que veure amb, amb, amb aquesta eh, experiència també política i tècnica des d'on de us parlo, no? d'estar de, de, de fent acompanyaments amb, alguns protocols que, que vosaltres esteu realitzant, fent formació amb algunes de vosaltres, etc. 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 No? I precisament amb tot això crec que necessitem un canvi, però el necessitem ja necessitem un paradigma nou, no? que és el que estem dient, però és que el necessitem construir avui, 11 de novembre. O sigui, no el 12, ja. I és el que us vinc a aportar, no des de la prepotència, ara us vull marcar aquí, no, sinó construïm el que vulguem, però el tenim que construir, vull dir, ja no ens serveixen més excuses, ja no pot ser reptes, no, el repte fa molts anys, o sigui, portem molts anys, molts segles, molts milions de segles de, de patriarcat. Llavors no, no, no podem seguir esperant, necessitem realment una transformació. I en aquesta transformació estem totes ja amb aquesta idea de visibilitzar els icebergs, no? portem ja uns quants anys, massa anys, portant icebergs a sobre, que són freds, que no ens aporten molt més, no? és com, no? Sí, no? en aquesta idea de categoritzar en el que ja està clar que hi ha una naturalització de les violències sexuals, la Lorena ho ha, ho ha anomenat, no? però jo crec que és absolutament transcendental entendre que és un dels principals problemes, o és el problema de base, el tema de la naturalització de les violències sexuals, que va sumat que és pare i germà, fixeu-vos, i cunyat, eh? cunyadíssim, de la impunitat. Perquè la naturalització precisament és la base que genera la impunitat i sense trencar la impunitat no podem generar protocols, no podem generar accions vale? que no siguin exclusivament de corta i pega, vale? i ara és una mica, això sí que és una mica crítica, no a tu en, en especial, sí, sí. Eh? No, no, no. Ah, no és personal, és polític, eh, no, ho dic perquè perquè té contingut, eh? perquè té contingut, perquè moltes de vosaltres esteu municipis, perquè moltes de vosaltres teniu responsabilitat política i, no, i moltes de nosaltres tenim responsabilitat respecte a com gestionem les nostres relacions amb altres persones, etcètera, etc, que també tenen responsabilitats. No? I aquesta senyora d'aquí baix, no? que no sé si la veieu, la Raola, no? Grande ideòloga d'este país, en el que insisteix respecte al seu masclisme recalcitant. Hola, Pilar, que estic sent gravada, en el que quan dona resposta a la violació actual que s'ha realitzat, torna a dir que estan malalts, que, que és una pulsió sexual, no? Uh, bueno, però això és la naturalització, no és perquè la senyora Raola sigui una masclista recalcitante, que ho és, sinó perquè realment correspon a un llenguatge polític, ideològic, que sustenta el sistema patriarcal i, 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 i la clau del sistema patriarcal. Perquè no hem d'oblidar que quan estem parlant de naturalització de, de les violències sexuals estem parlant de lo más duro del patriarcado. Estem parlant de si el que sosté i per això ens costa i per això ara toca. I per això ara toca a, a l'espai públic. I no és realment casual que toqui l'espai públic. I no és casual que comencem per les festes. Vale? Que segurament és el més fàcil, començar per les festes. No, no ho dic per al vostre projecte, eh? estic parlant... Sí, Montse, estàs amigos avui. Quan ara diga que el tema de l'autodefensa la feminista la qüestiono, me vaig a... <laughs> no, no, tots són eines, però vull dir que no és casual que estem posant mirades i és absolutament imprescindible que fem una lectura per què ara, per què ara toca això, no? I, I és important el tema de les festes i, i jo admiro el, el treball que esteu realitzant moltes de vosaltres en el tema de les festes, però ja veureu que, que cal contextualitzar-lo perquè estem naturalitzant que són aquests espais absolutament insegurs, perquè no hi ha ningú que qüestioni un altre fet. I això forma part del discurs. Hem aconseguit incorporar determinats elements que naturalitzen aquesta pulsió sexual. I ara, aquesta pulsió sexual s'exemplifica en l'oci, no? clar, com si haguéssim superat la pulsió sexual en l'àmbit privat. I això és perillós, perquè el que plantejava la Lorena és aquest límit, aquesta, aquesta configuració, bueno, segurament és molt més complexa de la que podem debatre i de la que podem eh, repensar. No? Per això deia que ara, ara, ara s'hi toca. No? I ara toca, segurament, jo us faig una proposta les meves companyes ahir, que estaven en una de les fotos, que som les que ahir per la nit estàvem sortint després de fer les carpetes tan boniques que teniu, que tindreu una avaluació, vale? eh, que fèiem així, no? fèiem la broma de ara totes sortirem amb els volcans no? I, i si posàvem eh, mà d'increció positiva, no? no? No, copyright, no hi ha copyright. Vale? Olvidem-nos dels icebergs, no són icebergs reals. I ja, I ja ho veurem perquè no són icebergs reals perquè són calents, perquè el patriarcat segueix viu, perquè no és una història densa que estem parlant exclusivament d'una part, no? O que ens estem fixant, no? és que a vegades ens fixem de dalt, a vegades ens fixem de baix, o a vegades intervenint on ens resulta més còmode. No? Estem parlant de que aquestes capes, aquests substractes, sí? es configuren en base del moment també històric, del moment històric i del on poso el focus. Perquè, clar, si penseu en el tema de la lava que va creant no, extractes, depèn d'on va o, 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 o si va molt ràpid o no molt ràpid o com, com s'asseca, no? o sigui, com, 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 com agafa una altra temperatura, quan torni a sortir el volcà tornarà a fer una altra forma, però clar, depèn de les diferents formes. I aquesta és la idea que tenim, no? el tema de la plasticitat, no? però també entendre que el magma, o sigui, que el que hi ha en el centre de la Terra és l'ordre patriarcal. Amb la qual cosa, el que estem intervenint no solament és en donar-li sentit a aquest ordre, sí? intentant desordenar-lo, que seria el lloc no? de, de paraules, sinó realment veure on està configurat aquests, a, a, aquestes capes, aquestes magnituds. No? I si ho posem una mica més en l'enfocament, no? o sigui, amb el tema de violències sexuals, és en quines capes estem intervenint, no? En quins abstractes estem intervenint, no? En totes, per exemple, totes les dones estem intervenint, no? Bueno, la resposta ja veureu després que és, que és no, no? Quan parlem, per exemple, d'alta intensitat, alta intensitat, en quina cap està? No? Quanto d'alta intensitat? Qui la defineix? No? Qui defineix què és la baixa? No? Jo, jo, sí que, jo sí que crec, i per mi és important, sobretot les persones que heu estat més en, en determinats processos, el tema del llenguatge, per mi és importantíssim el tema conceptual. Jo sí que defenso visibilitzar totes les violències sexuals, però posar-li noms, perquè depèn del nom que li posem, estem construint també una realitat. Quan parlem d'assetjament sexual, no estem parlant d'agressió sexual. Perquè la dimensió política és una, la dimensió penal és una altra. Una altra cosa és que jo aposti, que sóc la que aposta <laughs> més durament, parlar sobre violències sexuals, però ojo amb la història de, de parlar o de parlar de prevenció eh, sexista, no? quan, quan són altres conceptes, no? o, bueno, això també ho hem debatut, no? perquè té matisos absolutament rellevants, rellevants perquè tenen que veure precisament amb aquesta part, amb la part que sustenta la lava, no? la lava que, que ens descriu no? maneres. No? Perquè, clar, si parlem d'aquesta perspectiva, clar, la punta de l'iceberg sempre la hem pensat, no? les dades màximes, no? són les dades policials. No? Si podem permetre'ns 543, no? sí, no? 543 no? el 38%, no? que abans deia el diputat, que ho diem són agressions sexuals. Eh? O sigui, deixeu-nos d'eufemismes perquè mos us diu no, però són agressions que Ay, No, no, són agressions sexuals. Ens podem permetre un país, ara faré de magoix, aviso, eh? Ens podem permetre un país tindre 543 denúncies, denúncies en el primer en els dos primers quatrimestres, ens ho podem permetre. O sigui, això no és el que hauria d'estar en l'agenda pública i no solament un manifest de tres paràgrafs com, com es llegirà el 25 de novembre. O sigui, què significa que hi hagi 547 denúncies, no?, Tenint en compte que és un 10% segurament les dones que podem anar a Mossos a denunciar i que després ens tracten, sí Maria, com ens tracten. clar, això no està allà dalt, està en tot, perquè és quina formació tenen els Mossos, quina formació, com es recullen la informació, si tota aquesta informació està exclusivament vinculada a, a al Codi Penal, que ja ho sabem, etcètera, etcètera. No? Però, clar, precisament la Lorena ens explicava de forma magistral que la complexitat de lo públic, de l'espai públic, és és molt complexa. I precisament per això aquesta jornada es diu espai públic i no carrer. Perquè el que volíem posar en evidència és la complexitat, fins i tot quan estem parlant de violència sexual en el carrer, fins i tot si estem parlant d'aixecament sexual en el carrer, fins i tot si estem parlant d'agressions sexuals en el carrer. Per què? Perquè el carrer no és un o gran llibre. Vale? Depèn si, si tinc 45 anys, malgrat que, que no, però té, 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 té importància el tema de l'edat, si tinc 14 o tinc 45. No? I això també té que veure amb, amb aquesta crítica que jo faig, que totes podem tenir una resposta. No, totes no. Totes no. Hi ha algunes que no podem tindre una resposta. O la resposta que ens pot ajudar... Sí? Perquè en tot cas ens tornem a posar la responsabilitat a nosaltres. Ojo amb alguns discursos, no? Totes no. Ojalà, totes sí, però mentre que existeix el patriarcado, totes no. Llavors, el tema de la ètnia, sí, o sigui, bueno, quantes campanyes haveu vist d'una dona latina, sí, i dic latina, amb tota la concepció, vale, que, que té, fent una campanya a Catalunya contra l'assetjament sexual. Quan estem parlant o quan volem donar la diversitat no, d'aquestes manifestacions, d'aquesta aquest, banda d'aquí, vale, Normalment utilitzem cartells amb monigotes perquè és molt més fàcil i fem la diversitat, no? la cadira de roda, bueno, la senyora amb la cadira de rodes, el noi barbut, el hipster... Sí? a uh, totes aquestes qüestions per, per no, per, per no posar-li cos a la diversitat i aquest cos de la diversitat té un cos polític, vale? un cos polític que significa també les hores, no? el carrer no és el mateix, és el que es deia, el meu sortir del metro no és el mateix, quan jo surto a les 10 de la nit que quan entro al metro a les 8. No? Uh, us convido a anar amb carinyo, amb carinyo i protecció a l'estació de busos de Sants. Us convido a creuar per sota qualsevol, eh, qualsevol, eh, túnel de la zona del Maresme per anar a les vies a les 9 de la nit. Us... Vull dir que, clar, eh, si ho fas a l'hivern o ho fas a l'estiu. Vull dir que hi ha un munt de, de determinants que donen aquests massissos, que donen aquestes capes i que no podem estar parlant no? de protocols exclusivament o de... Perquè això dona resposta a una part, no? Si vas sola, si no vas, si vas acompanyada, tot el tema de les identitats de gènere que després ho veurem, no? Però també que anomenem festes alternatives, què són les festes municipals, per què utilitzem diferents argots, per què utilitzem diferents estratègies, tenen que veure també amb aquests matisos de profundiment o no. Vale? El tema dels recintes, això és un espai públic, no? on estan els lavabos, com estan configurats. No? Eh... El tema que, que ho has dit, i jo no ho havia incorporat, i és rellevantíssim, no? el tema de les festes en les cases privades, no? Som... quina categoria tenen, no? I, i, i estan passant moltes coses, no? Uh, algú que tampoc està aquí perquè no perquè no està, però està. Tot el tema de les aplicacions de ligar, que són de follar, però clar, és eh, un temazo, i això és públic. és com... Per això deia el de... Bueno, és es que... Però clar, on estan els objectes ¿no? que ens es, que convertim en objectes diversos, ¿no? que són violentats als espais públics de forma diversa? ¿no? subjectes, objectes diversos que ens enfrontem a espais, condicions, textures, capes i extracts, extractes. No? Estem parlant de les dones, però també estem parlant de les persones amb um, autodenominades o no denominades opcions sexuals i identitats sexuals de gènere. No? Estem parlant també del de, rosa, és que ho he fet així amb bona intenció, els homes no? també, també són agredits. Sí? El tema de les edats, el tema Sí, el tema de les edats eh, El tema de les edats he posat homes, podien ser nens. He posat dones, podien ser nenes, adolescents. Clar, és que el que configurem és aquests, aquests subjectes polítics no? amb diferents cossos amb diferents experiències que estan en aquest volcant, vale? en el que hi ha, per una banda, espais, per una altra banda, condicions, per una altra banda, diferents eh, capes. No? Eh, precisament va ser l'última vegada que vam anar a Iruña, en un dels tallers que, que hem fet, i, i, va ser allà, eh, una noia no? eh, que havia estat participant en, en, en els moviments, una noia molt jove, molt, molt, molt interessant, molt potent, deia, no? de, bueno, a mi Además, lo que explicaba ¿no? A mí ni un tío me, me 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 dice nada por la calle, ¿no? Pero claro, te lo dices si estás enamorada. Clara, és com quantes cu de les situacions de violència de l'àmbit privat es fan al carrer. Clara, com es se configura això? Per què no parlem també això? És que no estem parlant exclusivament de l'estrany, estem parlant del nostre amic, de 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 la nostra parella, ¿no? Del fins i tot del profe d'universitat que va de festa. Sí? Cal... Sí? No, ho dic perquè com si els acosos també solament... No? o el profe d'Erasmus, etc. Clar, totes aquestes qüestions estan configurades en cossos amb diversos subjectes que requereixen diverses respostes. A qui li estem donant la resposta? A l'espai? A la manifestació? A la forma? A les persones? Clar, això és el complex, no? I això realment requereix com estem donant primer parar-nos i com donem resposta a aquestes situacions, no? Uh, I com l'estem donant fins ara és a través dels marcs jurídics, no? Tenim, tenim molts més, vale? però tenim a Catalunya tres marcs jurídics i, i utilitzo el concepte jurídic vale? que té a veure amb la nostra llei catalana, el tema del Còdic Penal, que no es que sea mucho nuestro, pero lo sufrimos. I després tot el tema del Conveni d'Istanbul, que és un element jurídic perquè d'obligado compliment también, ¿no? com els drets humans. I d'obligat compliment, sí. efectivament. ¿no? Però estan, ¿no? ho dic perquè és important contextualitzar aquest volcà, ¿no? aquesta idea de, de paradigma sobre les violències sexuals, en què no estem parlant en el no-res, estem parlant també de les obligacions que tenen les administracions per actuar. El conveni d'Istanbul diu «debida diligència. Sabeu el que vol dir diligència? Buscar-lo en Google, ja veréis, flipareis. Perquè no estem en debida diligència. Bueno, estem en indebida diligència. ¿no? On hi ha marcs tècnics i estratègics que totes sabem copiar i tallar. ¿vale? O el sea, del copy paste és genial. O hi ha un protocol mar per a una intervenció coordinada de les violències masclistes que té una sèrie d'estàndards absolutament... Ara parece que estoy en modo de bronca, eh? però no. Eh, en el que és absolutament transcendental no? de que hi ha uns, uns estàndards que crec que són molt interessants, que ens donen una mica de llum sobre com, quins són els mínims que haurien de tenir totes les administracions i que no tenim, clar, si tu poses el focus no? en, en, en el protocol mar de violència sexual, si et diu tot el tema de la formació, no? quantes formacions s'han fet a Catalunya sobre violència sexual? Poques. I quantes d'elles es fan en perspectiva de, de gènere? Ara diré que la nostra, però bueno. Però clar, respecte a professionals, quan això està en el tema dels estàndards, o sigui, ja és molt complexa no? totes aquestes qüestions, però també és molt fàcil, no? perquè hi ha marcs eh, tècnics no? com la xarxa d'atenció i recuperació, està el, els protocols, no? que, que, que els diagrames aquests, no? que necessites molt alcohol per poder-los interpretar. No? Però abans ho parlàvem amb, amb el diputat fent el cafè. No? Això on està? No? Clar, està en un PowerPoint, està en molts dels protocols. La història és com, com els baixem, com els aterrissem i com els, a, ens ho apropiem. Jo sóc molt de reapropiar, eh? igual que em vull reapropiar, sí? com el sistema que se reapropia dels nostres discursos, pues jo també sóc de reapropiar I, i, aquestes eines per mi són, són útils. No? Però el que estem fent són, és això, eh? nosaltres estem fent petites accions no? allà dalt, no? en aquest marc lògic eh? que, que estem utilitzant, no? una campanya per aquí, un estamp allà, un protocol, poso un... És que no vull nombrar a ningú. Un d'això en un hospital... Eh, sí? Vull dir que està bé, són necessàries les accions que estem, que estem realitzant, però ho he posat així molt exemplificador en aquest marc lògic, perquè, clar, on ho estem posant i quina dimensió té, no? Podria dir quanta pasta hi ha, però no ho he dit. Clar, amb aquest doble paradigma que ens podem moure a partir de 11 de novembre, apunteu l'agenda, eh, la història de ciència és útil, el marc lògic, ideològic, tècnic i estratègic. Fixeu-vos, eh? Ideològic, tècnic i estratègic. Eh, que utilitzem per abordar totes les capes i els estrats, no? I això és una pregunta. Ens són útils els instruments que tenim? Ens són útils els recursos que disposem? Són suficients? Ens són útils les xarxes i els circuits per fer front a la violència sexual? ens són útils les xarxes i circuits per fer front a l'evidència sexual en els països públics? Clar, la resposta és no, no faré broma de no és no i després és abstenció, però... Però, ojo, perquè aquestes preguntes que he fet molt ràpid són la clau. Si és no, què fem? Vale? I jo crec que hi ha administracions, que esteu aquí, no? Ui, cinc minuts. Ara, vaig a... si hi ha administracions que estan apostant i altres que també estan apostant a la seva manera, no? i no me refereixo a Madrid, eh... és important que veiem cap a on, perquè si no ens passarà exactament el mateix. Sí? Tornarem a fer processos molt xulos, però que es quedaran en alguns dels àmbits. No? I en aquests àmbits és, bueno, clar, què caldria fer? Ella ho apuntava, pòcima màgica, no? o sigui, que, que necessitem la recepta màgica. Uh, us dic una cosa, i no vull que soni lleig, eh? però la recepta no serà la independència. Construïm ara, per demà, però ara. I ara significa... Eh, què? Sí, sí. Significa començar a lluitar de forma contundent i ja ho esteu fent algunes de vosaltres perquè el Còdic Penal deixi de ser patriarcal. Perquè si no lluitem contra això, no lluitem contra una de les coses que sustenten la impunitat de les violències sexuals. I això significa que realment hi hagi un reconeixement de les companyes que estan treballant en el marc jurídic, que esteu treballant en el marc jurídic, per denunciar que el Còdic Penal no solament no ens ajuda, sinó que ens penalitza i és un dels sostentores del sistema en aquests moments a l'estat espanyol de la violència masclista. Ole. Ole. Clar, això és com... Sí, perquè podem parlar, si voleu, de... Donem formació als jutges, donem formació a als, a les advocades, ofici... No? no, tenim la llei que és que és el que és. Tenim la llei en què hi ha una diferència entre el que és una agressió i el que és un abús, en el que és intolerable. Jo no soc per més penes, però és com pues, alguna pena tenia que haver, no? O sigui, sea, deixem de... de... Bé, bueno, això. Què caldria fer? Alguna molt senzill ¿sí? que és fer complir el que tenim. És tan senzill com això. O sigui, és tan senzill com garantir el compliment de la llei com garantir el compliment dels estàndards. Em direu, tan senzill? Sí, és tan senzill com això. No necessitem moltes més coses. La llei ja ens dona un camí, el protocol ja ens dona un camí. Una altra cosa és que fem més, més tard, no? però és, bueno, complim amb el que tenim, complim amb els marcs tècnics i estratègics. On estan els protocols, com són els circuits, estan capacitats. Un CIAT amb o sigui, amb tres hores a la setmana, pot garantir que es compleixi la llei? Un CIE, no, ara vaig, un CIE, Vale? Amb les dificultats territorials pot fer complir la llei? Unes oficines judicials com estan, també, amb les dificultats que tenen per poder... sí? pot fer complir la llei? Els nostres Mossos. Sí? No poden fer complir la llei. Solsament quan els interessa. Però això és molt important. És no solsament quina formació quina formació estan tenint, sinó quin marge tenen. No? Com donar-li visibilitat a algunes de, la, de les qüestions. Con lo qual és el tema de garantir. Però podem fer algunes coses més. No? La idea aquesta de protocols integrats que incorporen un canvi de marc i de model d'abordatge. Crec que ara toca, deia, 11 de novembre, és la data. Vale? Tot és 11. Si volem fer, no? Esteu fent una apòstata? A, a aposta, a, a, a diputació, Està, estàs plantejant, que t'he escoltat abans, que voleu fer, ah, no, a la, a la directora, que vols fer una aposta, vale, recolliu per l'aula, i és com, vale, que aquests protocols realment siguin integrats i que realment arribin a totes les capes que, que, que puguem. I això significa tindre uns circuits veritablement integrats i uns recursos veritablement integrats, perquè el plantejament està clar, és on, on anem, però clar, no solament és on anem si tinc una agressió sexual o un assetjament, sí? sinó és quins recursos puc oferir per fer un bon acompanyament en això. Clar, per això deia és com ojo amb el tema de les actuacions puntuals quan no tenim un sistema que realment pugui donar sostenibilitat a les dones que nosaltres estem donant-li visibilitat. És com, va, traiem fora, denunciem, fem percepció, però per poder després acompanyar, perquè és, pot ser, sense dimensionar, més o menys greu que altres violències, però té un impacte en les nostres vides. I el que no podem fer, crec, des de la meva humil, és demanar fer determinats canvis a les dones quan no podem oferir una altra visibilitat model que realment respecti eh, la, la seva manera d'això. De, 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 Ho deia abans, el tema de les formacions específiques en violència sexual, la meva experiència pròpia i la meva experiència associativa crec que és molt positiva, crec que, en, que, que es fan canvis respecte a una formació de hores, o sigui, no val allò d'una formació de quatre hores, no, no, de hores que realment puguin acompanyar aquests processos als municipis, no, i que puguin acompanyar els processos a les professionals que estan treballant en, en, els, en, en els recursos, no. Crec que és important incorporar que si estem parlant de la base del MACBA, d'allò calent, no, que és el sistema patriarcal, pues, potser ens hem de començar a fer discurs polític sobre educació obligatòria de valors feministes per erradicar el sistema patriarcal. O sigui, deixem-nos d'eufemismes, anem per totes. Acabem... Eh, eh, o sigui, coses molt puntuals, no? És com... És, és una mica absurd parlar de, de, exclusivament d'actuacions quan no tenim moltes de les obres acabades i, i les dones... Eh, vull dir, totes aquestes qüestions són, eh, són importants, no? O sigui, fa molts anys, fins i tot jo he estat en aquesta sala, no? Escoltant a, a moltes arquitectes parlant de, de, de la importància de l'espai públic i és com si, si no estiguessin parlant d'això ara, no? I estem parlant d'això també, no? És important el tema de les campanyes, els protocols, els mitjans de comunicacions que, que són propis. Tenim que trencar no? aquest paradigma que, que és recurrent sobre la importància d'alguna forma de manifestació de, de les violències sexuals i, i quins són els missatges que, que s'estan... el tema de la recuperació dels espais comunitaris és absolutament imprescindible. Ha sortit abans i, i torno a, a, a posar-ho tot, tot a, a, sobre la taula. No? El tema de la seguretat és un volcà per si mateix que requereix una intervenció per si mateixa. O sigui, tema d'agents privats, policia local, Mossos... No? Eh, ens, queda, ens queda molt... Eh, això és un, això és una coma, o sigui, hi havia molta gent que esteu en aquesta sala, que estem en aquesta taula que estem fent moltes coses no és l'inici de, de, de res és la continuació el que sí que crec que és interessant és com realment fer un, un canvi i que, i que sigui una aposta no, no solament per part d'algunes de nosaltres sinó una aposta institucional de que avui, 11 de novembre sigui un, un dia transcendental per les violències eh masclistes i per les violències sexuals. Gràcies.